Hola Míriam, molt bones. Què tal, Joan, com esteu? Per la gent que no conegui a la nostra convidada, cosa que dubto, perquè si has entrat al No, vídeo no. coneixes a la Míriam, cantant, actriu, presentadora, ràdio, tele, la Da Vinci de la comunicació, Per carai. la Da Vinci de la comunicació perquè toques totes les facetes. I pot ser cap bé, però bueno, fem el que podem. Tu et defineixes com a comunicòloga? Ben bé, què vol dir això? Mira, comunicòlegs som les persones que hem estudiat comunicació audiovisual. Quan tu estudies periodisme, surts periodista. Quan estudies comunicació audiovisual, surts comunicòleg. És un nom, un terme que es fa servir poc, però a mi em sembla bonic perquè és poc sentit, comunicòleg. No? Em dedico pues això, a mirar de comunicar i sobretot a fer arribar l'essència que jo veig en les coses, intento fer-li arribar a la gent. Ja està. I quina formació tens per clar, al dedicar-te no, a la interpretació, a la música... Mira, jo, per la part curricular, diguéssim, com es diu això? L'acadèmica. Sí, Sí. acadèmica i com oficial, no? Soc llicenciada en comunicació visual, tinc un màster en organització d'esdeveniments i protocol, tinc un grau superior d'activitat física i esportiva, perquè l'esport també és una cosa que m'agrada molt. Això per la part més acadèmica, diguéssim. I després la part acadèmica musical, tinc fins a 5è de grau mitjà de piano. Després, a nivell de cant, he fet extraoficialment, o sigui, no a un conservatori. He fet líric, he fet voicecraft, he fet complete vocal technique, perquè a mi m'interessava sobretot la música rock, no? Poder cantar rock sense fer-me mal, no? Estar uns dies fent concerts sense fer-te mal a les cordes vocals i sents de vegades aquells screams i dius com pot ser que facin això i no s'estiguin trencant constantment. Doncs és possible, es pot fer, però s'ha de saber, no?, com s'ha de fer. I vaja, això m'interessava molt. I després, per part de la interpretació, doncs he fet teatre de petita, he fet algun curt, algun pilot per alguna sèrie, cosetes així, és el que més aparcat tinc, no? Però vaja, una mica a nivell formatiu, aquest és el meu món. Bueno, un món bastant ric, no? En treballs diferents, perquè ara mateix el Sí. podem veure a l'11, podem escoltar el podcast del Time Out, has tingut grups de música com Brain, Dos, con dos, Brain i Maledeta. i com ho equilibres en el dia a dia? Doncs has d'anar fent una mica encaix de bolillos. Em considero una persona bastant activa i curiosa i, a més, quan m'arriba un projecte nou, de seguida m'engresco, no? I miro de dir que sí, miro de buscar la manera de com encabir-ho. Suposo que descanso poc, perquè potser tinc la sort de no necessitar-ho molt. No, però vaja, al final, quan vols fer una cosa i et fa il·lusió, busques la manera de fer-la. De vegades has de renunciar a altres coses que també et fan il·lusió i les has de ponderar, no? Per exemple, vaig haver de deixar, com bé deies, estava el grup Brain, amb els nostres companys, i degut a una situació de salut d'un dels membres del grup, i també va coincidir amb que a mi se'm posava sobre la taula, no?, la possibilitat de fer l'11. Ostres, allò coincidia amb el dia que teníem d'assaig, era molt complicat ubicar-ho en un altre punt de la setmana, perquè a tot això hem de posar també sobre la taula que la part més important de la meva vida és que sóc mare i, clar, evidentment, la prioritat absoluta la té la meva filla, no? Llavors, bueno, doncs veia que havia de renunciar o bé a passar temps amb ella, que no ho volia fer, o bé perquè no en tinc molt, no? O bé a assajar, i vaig dir, bueno, doncs haurem de deixar el grup i si pot ser més endavant serà, i si no, doncs és perquè ha de ser així. I vaig començar a fer l'11 i ja està. Perquè ja fa uns anys que et coneixem, no? Els mitjans públics. Hi ha algun dels projectes que et sentis més orgullosa o que tinguis un record especial? És que de tots he après moltes coses i això pareix que sigui una cosa que diga pa quedar bé, però és que realment no. O sigui, vaig aprendre molt fent producció del cabaret elèctric ICAT, presentant per Montse Virgili, que és una gran amiga meva, és una persona més a la que admiro moltíssim. Vaig aprendre moltíssim
allà. Després, a mi m'agrada molt l'esport i vaig tenir la possibilitat també d'entrar com a redactora al Departament d'Esports de Catalunya Ràdio. Allà vaig començar a col·laborar en el Club de la Mitjanit, on estava primer el Pere, després va estar el Francesc Garriga presentant-lo, i d'allà vam fer un experiment molt xulo que va ser fer la ràdio en colors, que dèiem, que era un programa de ràdio que es feia per la tele, no? Una mica bogeria, O sigui, aquesta adaptació. De vegades senties el programa per la ràdio i deies, aquí em falta alguna cosa, i senties el programa per la tele i deies, no sé jo si... Però bueno, ho vam intentar i crec que ara vam aprendre també moltes coses d'allò, i a partir d'aquí em va sortir la possibilitat d'estar al Tot es mou, on vaig arribar a presentar la part d'entreteniment del programa durant un estiu, que crec que va ser l'estiu del 2019. No sé, és que, no sé, potser sóc una persona entusiasta i m'agrada disfrutar de les coses bones, sobretot. Sempre hi ha coses dolentes, però sempre hi ha coses bones. I jo m'agarro aquí, sempre. Clar, que dius que ets molt entusiasta, ja sabeu, no?, que transmets molta energia, però dins del món de l'entreteniment i la comunicació, hi ha algun desafiament que t'ha costat especialment? Que m'ha costat especialment? A veure, com a repte, el més gros que he tingut ha estat presentar l'11 dels divendres, perquè en el moment en el que m'arriba aquesta possibilitat, aquesta proposta, jo feia anys que no estava dins d'un departament d'esports. Jo estava en un departament d'entreteniment i jo dedicava el meu dia a dia a llegir d'altres coses, a informar-me d'altres coses. Òbviament estava posada, no?, en l'esport, però no amb la intensitat que et requereix formar part d'una redacció d'esports. Llavors, per mi allò va ser un repte molt gros, perquè a més em feia molta il·lusió fer-ho, tenia, molts dubtes sobre si ho sabria fer bé, i al final jo crec que em vaig relaxar molt pensant, mira, jo aquí condueixo els temes, però són els especialistes els que parlaran d'aquests temes. I quan vaig començar a prendre'm el programa una mica com a espectadora, no? És a dir, a mi aquesta setmana, que és com el miro de fer cada setmana, a mi aquesta setmana, avui divendres, de què m'agradaria que em parlessin? Doncs m'agradaria que em parlessin d'això. I llavors aquí és on dic, vale, doncs vull que tinguem aquestes persones assegudes a la taula perquè ens ho explicaran superbé, i són ells, al final, els que fan el programa. Jo vaig conduint els temes que a mi personalment m'agraden i que des de l'equip també em diuen, ostres, doncs sí, Míriam, fem això, i ja està. I del moment que vaig començar a dir, disfruta-ho, no? Disfruta això que és molt xulo, vaig deixar de... Bueno, continua sent un repte, no?, setmanal, perquè a més jo de dilluns a dijous estic al Tot es mou, que no té res a veure, no?, amb esports, però m'ho vaig prendre d'aquesta manera, d'aprendre dels meus companys, de totes les coses que saben, empapar-me i disfrutar. Però sí, jo crec que l'11 va ser el repte més gros, i després de l'11, quan em van proposar presentar la part d'entreteniment del Tot es mou, que abans era a les tardes del Tot es mou i hi havia una part més d'actualitat i més de magazine, després hi havia una part més d'entreteniment que presentava el Lluís Marquina, doncs un mes de juliol vam presentar la Montse Tió substituir a l'Helena García Melero i jo vaig estar substituint el Lluís. M'ho vaig passar superbé, però clar, en aquell moment doncs, allò sí que va suposar un repte. M'encanten els reptes. I la manera d'encarar aquests reptes, i que t'expresses molt bé de diferents maneres artístiques, ara si ens posem ja una miqueta en el món de l'educació, anem a la Míriam escolar, no? Que això ens agrada molt parlar al canal perquè és una que tenim la gran majoria en comú, no?, que hem passat per l'escola. Totalment. La Míriam de l'escola ja tenia aquestes inquietuds comunicatives o d'expressió? Sí. Mira, la Míriam de l'escola era una nena molt patidora i que li agradava moltíssim escriure. Moltíssim escriure. És veritat que em va fer agarrar el gust per l'escriptura un mestre que vaig tindre perquè ens demanava que escrivíssim un text cada dia, però he de dir que per jo era el moment més xulo del dia. Arribar a casa després de l'escola, berenar, jugar, activitats extraescolars que tingués i tal,
i dir, vale, ara em posaré a escriure una història, que a mi em ve de gust avui pel que sí. Era quan jo extreia una mica totes aquelles vivències del dia, les preocupacions que havia tingut d'una manera totalment inconscient i acabaven sortint sempre d'alguna manera en aquell escrit. I com a mi m'agradava molt que els contes acabessin bé, perquè jo sóc soldat de Disney, que ens ha fet més mal que una altra cosa, però bueno, m'agradava que els contes acabessin bé, doncs era com una manera de trobar una resolució xula a les coses que m'estaven passant. I tu creus, a dia d'avui, com a mare i com a artista, tu creus que l'educació artística està menyspreada? Sempre ho ha estat i continua sent així? Com les típiques assignatures, no?, que se'ls diu és una Maria. No? La música, la plàstica... Jo crec ara que ho està molt menys que abans. Crec que ara la gent té una sensibilitat molt diferent a la que tenia fa 30 anys o 20 anys envers aquestes assignatures. Que ara els nens vulguin fer dansa, vulguin fer teatre, vulguin fer música. Jo crec que els pares ens ho prenem d'una altra manera, i de fet ens agrada que ho facin, perquè és una manera on ells es poden expressar realment qui són i des de qui són. Jo crec que ara estan molt més acceptades i estimades. Estàs al podcast del Time Out, que s'ofereix sempre una agenda cultural, almenys a Barcelona, molt potent, no? Tu creus que el jovent participa d'aquesta oferta cultural? Més o menys que abans? O hi ha un postureig? És com els concerts, no? Fa 10 anys podies anar al concert que volguessis i ara és una bogeria. Accedir a un concert? No sé si hi ha molt postureig pel fet de dir he anat a tal concert. Encara que no coneguis massa el grup, però em faig la foto, la penjo a Instagram. No sé si hi ha només postureig o si al jovent li interessa la cultura. Jo vull pensar que hi ha les dues coses. És a dir, que sí que hi ha un interès genuí per ser-hi, però sí que és veritat que l'altre dia, no fa gaire, perquè jo amb això estic una mica desconnectada, vaig descobrir el terme FOMO, que és com aquesta necessitat... No, tu ho havies sentit, això, Joan? No. És com una necessitat, és un terme que fan servir la gent jove ara, com per descriure precisament aquesta necessitat d'estar a tot arreu i d'ensenyar, no?, que estàs a tot arreu, de que no t'has perdut res. Em va horroritzar absolutament. Crec que sí que hi ha més facilitats, crec, ara mateix, d'accés a anar a concerts, a anar a museus, a anar a obres de teatre, que fa un temps, però què va abans, si l'ou o la gallina? Si va abans l'interès que les ganes de compartir-ho a les xarxes? Home, jo vull pensar que va abans l'interès i que una cosa va lligada amb l'altra, però també és veritat que estem arribant a uns moments on sembla que hagis de fer coses, pràcticament és veritat, per compartir-les a les xarxes. Jo tinc unes xarxes, no sé si algú em segueix, bastant abandonades. O sigui, penjo de tant en tant alguna cosa, tinc el perfil tancat... Bueno, no? Em diuen, no, és que li hauries de donar vidilles. I jo tinc tantes coses a fer que no puc estar pensant que penjaré. Si algun dia em ve de gust una cosa, però m'he passat l'estiu pràcticament sense penjar res, no? I he fet moltes coses aquest estiu. I he anat a concerts també, i quan vaig al teatre, però no tinc la necessitat de penjar-ho. Però entenc que ara, com per estar, no?, allà, com per sortir a la palestra, que aquí haurem de veure psicològicament què és el que vol dir tot això, no? Que és aquesta necessitat de sentir-nos vistos. Però potser sí que la gent va en aquests llocs per ensenyar-ho. Vull pensar que no. Bueno, això és ser optimista. I a veure si ets optimista ara. Com has sigut cantant de grup de rock, tu creus que el rock tornarà a estar de moda o mica en mica va morint? A veure, m'ho estic pensant, O sigui, jo crec que el rock tornarà a estar de moda. Jo crec que d'aquí a 10 anys hi haurà molts més grups de rock que els que hi ha ara. I espero que d'aquí 20, algun més.
és una sensació que tinc per la música que vaig escoltant i per grups nous que vaig descobrint. És veritat que en català poca cosa tenim en rock, i em faria molta il·lusió que fos així. De fet, l'últim grup que vaig tenir, teníem una mica de problema en això, perquè jo volia fer temes en català, però hi havia, dels 5 membres del grup, 3 eren de fora, fins i tot de l'estat espanyol, i em deien, però és que jo, que interpretem temes en català, és que jo no em sento còmode, no? Bueno, arribàvem en aquell punt. Però sé de grups que estan naixent, que són en català i són rock, i jo crec que assistirem a això. Més que res perquè també a la música, com en tot, no? I van havent cicles, i jo crec que ara han vingut molt dels sintetitzadors, de tota aquesta música que té una vessant de producció super important, i que els instruments en directe s'estan perdent una mica, i jo crec que ara la gent cada cop més tornem a valorar el anar a un concert i veure, doncs, els instruments tocant en directe. L'error, no? L'error? Trobar l'error. El cantant de Foo Fighters, en un dels concerts, era després del de Taylor Swift, a Madrid, que suposo que començava la gira o no sé què, el cantant de Foo Fighters en un dels concerts va dir: benvinguts a un espectacle en directe i amb errors. Referint-se que, clar, si tu portes tot gravat, no li trec mèrit, a Taylor Swift, que canta molt bé i actua superguai, però l'error es minimitza molt quan no hi ha instruments. Clar. L'error es minimitza molt i alhora també les sensacions del moment es poden maximitzar molt. Quan un concert és en directe mai és igual. Tu vas a 2 concerts seguits d'aquell grup i no són iguals. No sonen igual, no sonen igual. Però sí que m'ha passat aquest estiu, per exemple, que he anat a diversos concerts de grups que m'agraden i n'hi ha hagut un que he repetit 2 cops i estava allà amb el meu company i dèiem que és el mateix que vam veure. O sigui, la sonoritat és la mateixa, clar, perquè en gran part la base està gravada, no? I això també fa que falti, de vegades, aquella màgia del directe que potser recau amb els errors o potser recau amb la intensitat del que està sentint en aquell moment el bateria, per exemple, que potser doncs, està a tope i li està pegant amb el bombo amb unes ganes que no te ho acabes. Això és xulo. I aprofitant que coneixes moltíssim el món de l'esport, vull dir, treballes, estàs involucrada, estàs en el ajo. Tu creus que l'interès pel futbol, sempre no, però últimament es diu que l'interès pel futbol, que és l'esport més predominant aquí, entre el jovent ha baixat. Tu creus que és perquè ja no hi ha futbol de carrer, ni a les escoles? Ostres, quina pregunta més interessant. Clar, no? I ara respondria amb una altra pregunta, que és per què no hi ha futbol a les escoles? O sigui, jo crec que ara... jo sortia de l'escola, per exemple, i anava a jugar al parc. I al parc hi havia nens que jugaven a futbol, hi havia nens que estàvem allà als gronxadors i d'altres que fèiem els nostres jocs simbòlics o el que fos. Però ara potser, entre les activitats extraescolars, sobretot els ordinadors, els videojocs, el ventall de possibilitats que tenen, clar, no és el mateix jugar jo amb el meu talent, no? I les meves cames al futbol, que jo, per cert, jugant a futbol soc absolutament terrorífica, que potser anar a casa i posar-me a la Play, no? I posar-me a jugar a futbol amb la Play, també amb els meus companys, però des de casa. No sé si la cosa pot anar una mica per aquí, perquè els interessos s'han diversificat, perquè també hi ha més opcions. Abans, jo soc d'un poble petit i els nens feien futbol i les nenes feien gimnàstica rítmica o tenis. I poc més es podia triar. Ara també és veritat que hi ha una oferta extraescolar que és immensa. No sé si pot anar una mica tot plegat per aquí, però jo crec que les xarxes, els ordinadors, els videojocs fan que aquest gust pel futbol es diversifiqui, sí, cap a altres bandes. Un dia ho vam parlar per privat tu i jo sobre la formació, no? dels esportistes. Dóna la sensació que dins del futbol la formació acadèmica, com a persones, generalitzar està malament, però ho penso fer ara.
És el teu programa, aquest. És el meu problema. Dóna la sensació que la formació dins del món del futbol és inferior que la del resta d'esportistes. Esports que també requereixen moltes hores. Formació acadèmica, eh? La formació acadèmica és molt sacrificada compaginar-la amb l'esport d'èlit. I també dona la sensació que dins el públic del futbol, que jo sóc molt fan del futbol, també li agrada anar als estadis a perdre l'educació. Dona com un airecillo que els professionals tenen poca formació, el públic, quan s'engresca, treu el pitjor de si. No? En els casos ara que hi ha hagut de racisme, que si Espanya o Catalunya és racista. Tu què opines del que passa als estadis? Mira, d'entrada, al final, aquests comportaments no deixen de ser un reflexe del que som quan ens sentim una mica no mirats, no? Quan és un altre el que té el focus, en aquest cas els jugadors de futbol, doncs tu des de la grada doncs dius una mica el que vols i doncs surt el que vols. Però a mi, no sé si el que més em preocupa ja no és tant el racisme que es pot veure i que és horrorós a un camp de futbol gran, sinó les barbaritats que se senten als camps de futbol on juguen els nens. I si vols ara parlarem del tema formació acadèmica, però és com, d'alguna manera, quan estem davant d'una competició, sigui del tipus que sigui, i tu vas amb un dels dos equips, surt... Jo entenc que hi pugui haver ràbia, no? De vegades conduïm i són persones perfectament civilitzades i se't posa un tio per davant i surt el pitjor de tu, no? I jo crec que aquest efecte, aquesta sensació que se'ns produeix quan hi ha un joc i un nen a un altre nen, no sé, l'empeny, no? I tu és el pare o el tiet o el cosí o l'amic d'aquell nen, doncs, què fas, no? I llavors et poses a insultar fent servir lo peor. Lo pitjor de tu, fent servir lo pitjor de tu. Vull pensar que aquests moments d'enajenació en castellà mental no ens defineixen del tot, però sense cap dubte alguna cosa diuen de nosaltres i el que diuen és que hem d'anar amb molta cura. Hem d'anar amb molta cura perquè al final són persones les que estan rebent això, siguin nens de 7 anys. Perquè jo he sentit autèntiques animalades amb alevins, que dius, però que tenen 8 anys, per l'amor de Déu, però com pots dir aquestes bajanades? A l'entrenador, a l'àrbitre, quin exemple, no? Els pares, els adults, som exemples dels nens a cada segon que passa. I malauradament això t'ho trobes a tot arreu i cada cap de setmana. Llavors, si és millor o pitjor que fa uns anys, jo crec que fa uns anys no teníem la vista tan sensibilitzada amb això, però jo recordo aquestes animalades fa 30 anys. Això jo ho recordo. I que era una normalitat. Que ara, gràcies a Déu, estem més sensibilitzats i observem més aquest tipus de comportaments i són més punibles, sobretot socialment, i la gent es queixa i ho denuncia, doncs em sembla molt bé perquè és el que ha de ser si el que volem és evolucionar com a societat. Però, com et dic, en aquest context de sentir-te ferit de seguida amb una acció que tu no acabes de controlar, com quan estàs conduint, de vegades surt el pitjor de nosaltres, i no pot ser. Clar, és que a vegades, com l'excusa de abans era normal, jo me'n recordo, jo vaig estar al camp el dia de Figo, el dia que Figo torna al Camp Nou, jo estava allà, i va ser al·lucinant. Va ser al·lucinant, que jo crec que ara mateix no es podria repetir. Una rebuda tan bestial. De xiulets, segurament sí, perquè jo vaig veure de tot, Sí, entrepans volant, que dius, si no arribarà a la gespa. Sí, estàs tirant una ràbia que no serveix de res. I jo crec que, actualment, no crec que passi. Jo crec que hem estat millorant.
Jo crec que hem estat millorant, però fa un any vam tenir el Dembélé per aquí també i la rebuda que va tenir tampoc no va ser gaire amigable. Evidentment no va ser d'aquest nivell, llavors podem dir que bueno, estem fent les coses una mica millor, però encara hi ha un marge de millora bastant gros. Estem en el camí, estem en el camí. A veure si això ara també, aquesta nova norma, no? Que hi ha arbitral de quan hi ha algun insult racista cap a algun dels jugadors que hi hagi en el camp, l'àrbitre podrà aturar el partit, els jugadors podran marxar al vestidor i fins i tot aquell partit es podrà arribar a anul·lar. Bueno, potser hem de prendre mesures així d'importants i així de grans perquè aquestes coses deixin de passar. Sí, perquè els nens sempre s'agafen del pitjor. Sí, de tot l'exemple que poden agafar, a vegades agafen el pitjor. Sobre el tema de la formació, que hem parlat una miqueta abans, tu veuries bé un model, no sé si és a tot l'esport americà, però a mi em serà NBA sí, de que per debutar necessites una formació mínima? Que després hi ha excepcions, Que l'Ebron James era tan bo que ja va passar de l'institut a jugar, però exigir com una formació mínima fins als 18 anys i després ja... Bueno, les lligues universitàries americanes són molt potents. Perquè tots han de passar per allà. Després, si l'aproven o no, jo suposo que deu haver-hi de tot. Però no estaria bé potenciar la formació de gent que després és exemple pels nens. Se l'agafen de model. Clar, és que són models superdiferents el que es viu allà i els que vivim aquí, no? En relació al futbol. Sí que seria interessant, evidentment sí que seria interessant. El que passa que com no és una cosa que estigui implementada, ara, per exemple, doncs tindríem a uns quants jugadors del Barça que no podrien estar jugant amb el primer equip i només de pensar-ho ja me quedo esgarrifada, no? Però com a exemple pels nens sí que ho veuria una bona mesura perquè veguin que vulguis arribar on vulguis arribar és molt important formar-te. És molt important que estudis, és molt important que treguis una carrera. Això passa amb el futbol i no passa amb altres esports. Amb el tennis passa, amb les motos passa, amb la Fórmula 1, si tu vols, no? Però després et trobes amb esportistes que fan, no ho sé, que són corredors de marató o que són gimnastes. I clar, ells necessiten tenir una formació i a més necessiten ser pràcticament campions del món perquè els hi continuen donant una beca i que es puguin continuar pagant estudis i entrenaments i poder viure d'alguna cosa perquè tenen una vida totalment atapeïda entre la seva formació acadèmica i els seus entrenaments. Està molt desequilibrat, això, en favor del futbol. I llavors, dins del futbol, el que ens trobem és que, clar, si un jugador amb 17 anys cobre 11 milions d'euros per temporada, una jugadora amb 17 anys no, pot ser la millor del món, però potser en cobre un, no sé com dir-te, no? Llavors, i això estem assistint a la primera generació de futbolistes, jugadores de futbol, que estan tenint un èxit suficient com per poder viure d'això. Però fins ara era una cosa absolutament impensable. Per tant, elles sí que han tingut i tenen encara aquest costum o aquesta necessitat fins ara de formar-se acadèmicament per ser el dia de demà doncs, o bé recuperadores físiques o entrenadores elles, però sí que tenen aquesta necessitat. Clar, quan aquesta necessitat no la tens perquè tu tens 15 anys, estàs jugant amb el filial del Barça amb una projecció increïble, bueno, sí, doncs acabes l'institut, no? O acabes l'ESO, no? Aquell missatge del Lamine Yamal aquest estiu que celebrava, ostres, és demencial, no?, poder-te imaginar això, però clar, és que és un jugador d'una qualitat que després penses quant talent ens perdríem si això hagués de ser així. Però segurament, com a exemple, pels més petits, sí que seria una bona decisió a prendre. Un dels missatges que crec que a la celebració de l'Eurocopa
Sí. Va dir, s'ha sacado la ESO. Que Sí, pots sí, dir, o sigui, ell... que menys, però potser és un exemple que hi ha molt fracàs escolar a la ESO. I potser ja pot ser una manera de dir, tio, almenys la ESO, si la Lamine Yamal ha pogut fer-ho, o sigui, tenint una vida d'èlit i d'exigència esportiva, almenys ja és un missatge una miqueta més optimista. Totalment sí, totalment sí. Ell celebrant, no, que havia sigut campió de l'Eurocopa i que s'havia tret l'ESO el mateix dia en una story, i em va semblar molt xulo que celebrés les dues coses, no? Això suposo també que és el que et referies ara. Després, d'altra banda, ara també estava pensant fins a quin punt les universitats dels Estats Units que tenen jugadors a la NBA, jugadors de la NFL d'èxit, a mi també m'agradaria veure els exàmens d'aquesta gent. A veure si els aproven perquè portin el nom de la universitat pels llocs, no? Segur que hi ha de tot, segur. Hi deu haver una mica de tot. Que nosaltres a la universitat ens van dir, quan feia història, ens van dir, sabeu quin és el geògraf més conegut del món? Clar, i tothom va començar a pensar geògrafs que havien publicat. Ens van dir, no és cap d'ells, és Michael Jordan. Clar, i et quedes mort dient, hòstia, sí, clar. No és conegut per ser geògraf, però és el geògraf més conegut del món. Més conegut del món, efectivament. Així que, xanxullos d'aquests. I Míriam, per acabar, sí. Que no vull treure molt més temps, però quin consell li donaries a les famílies que tenen un nen o nena que vulgui tenir una carrera similar a tu? O sigui, que tingui aquestes inquietuds comunicatives, de cantar, d'expressar-se. Quin consell li donaries? Que ho facin, és a dir, que es deixin de prejudicis, de pensar que no podran, de pensar que és molt difícil, de pensar... Al final, el camí es va construint caminant. Jo vaig acabar... Quants anys fa que estic treballant aquí? Fa molts anys que estic treballant aquí. Vaig començar a treballar el 2009, doncs fa 15 anys. Fa 15 anys que estic aquí treballant. I ara, doncs, fa relativament poc, no?, que tinc la possibilitat de presentar, en aquest cas, aquest programa d'esports. Però jo he fet moltes coses. Jo he començat a treballar aquí, me'n recordo que hi havia dies que sortia plorant perquè estava il·lustrant en aquell moment la pàgina web d'ICAT i em passava doncs, les 8 hores al dia que jo estava a la feina retallant fotografies de caràtules de discos. Clar, això doncs, no em feia gaire patxoca, però ho havia de fer. No? És la cultura de l'esforç. Pensava, ostres, tu, la cultura de l'esforç i de la paciència. La paciència. Que tot ho volem immediat i tot ha de ser ara, i si no ho tinc ara, no ho tindré d'aquí 3 anys. Però espera't un moment, que la variable del temps et va portant les coses a poc, te les poden aportant. Que cada dia se'n vagin a dormir contents amb allò que han fet, perquè és, encara que sigui un passet de formiga, una mica més enllà d'on estaven ahir. I al final les coses, amb esforç, amb bon humor, amb il·lusió, amb ganes, doncs arriben, i a vegades arriben i no te les haguessis imaginat mai, d'esta manera. Vull dir, pensava, ostres, jo, no?, quan vaig començar a fer això, qui m'ho hagués dit a mi, no?, que jo soc d'un poble molt petit, de Mequinensa, que a més és un poble de l'Aragó, és franja de Ponent. Qui m'ho hagués dit a mi que acabaria treballant a TV3, no? I m'ho passaria tan bé, no?, amb aquests companys i em vendria tantes coses. Però no ho saps mai cap on et portarà. Però sobretot, la paciència. Això és una cosa que m'he treballat molt amb la meva filla, perquè la immediatesa ens porta a estats fins i tot emocionals que no tenen cap sentit. I ara, que quan veu els dibuixos, li poso YouTube perquè tingui anuncis. I li dic, doncs no, t'has de menjar els anuncis que són 2 minuts, doncs 2 minuts. Doncs jo veia d'estar potser 10 si veia una sèrie, no?, i feien anuncis. Però treballar això, aquesta paciència, que et vale, ara passa això, però això no vol dir que després no pugui arribar una cosa xula. Ara tornarà a començar la classe. O ara estic avorrida perquè ni puc estar veient la tele, no sé què fer. Bueno, doncs inventar. Podem jugar a una cosa, o poder has de jugar tu sola perquè estic fent el sopar, o poder... no? Però paciència. Que les coses no siguin ara exactament com tu vols, no vol dir que no siguin fins i tot en un futur molt millors de com t'haguessis imaginat. I Míriam, projectes futurs, ens pots avançar alguna coseta?
Projectes futurs. Si tens temps, clar, perquè ja sabem que no... Professionals, Professionals. Bueno, projectes futurs, un de molt xulo, Aquest any m'he posat a estudiar bateria, perquè jo vinc del piano i la bateria és un instrument que sempre m'ha fascinat i mai he gosat posar-m'hi. I ara aquest estiu vaig dir, però per què no? Per què no m'hi he de posar? I vaig trobar una escola molt xula a Barcelona, on per cert fan una mena de llicenciatura, que està avalada, crec, per la Universitat de Barcelona, en rock, que és l'escola Jam Session de Barcelona. Vaig veure que allà hi havia profes de bateria que em cridaven molt l'atenció i, a més, logísticament em va superbé perquè està al costat de l'escola de la meva filla, això. I em vaig apuntar i estic on falleríssim amb la bateria. Projectes futurs? Molts. Molts de molts tipus. Anar-me'n a viure al mig del bosc, per exemple. No, però això ja s'anirà fent. Professionalment, continuar disfrutant de la meva feina i del que em vaig portar a la meva feina i ara dedicar-me també a aquest gustet que em fa aprendre bateria. Doncs moltes gràcies, Míriam. A vosaltres. Moltes gràcies, ha estat fantàstic. Ha estat una conversa molt interessant. Espero que a la gent li agradi i que ens ho deixi a comentaris. Moltes gràcies, Joan. Jo m'ho he passat superbé. No sé si he donat respostes en alguna cosa que puguin servir a algú, però vaja, són les meves i són les que m'han sortit de dins. Sí, ha estat perfecte. Moltes gràcies, Míriam. Fins la propera. Gràcies. A vosaltres. Fins la propera.